Avui de matí, els alumnes de quart d'ESO fan un taller d'anglès conduït per el Leandre i en Rafael. Ara veurem el que diu en Rafael. No ha estat molt difícil perquè ho feim des de la música sempre és molt engrescadora i així com ho feim és una cançó, falten paraules i s'han d'emplenar. Clar, ho farem més d'una vegada perquè no és la primera, tothom les trobarà. Una vegada trobada, llavors ens xerrarem de lo que va ser cançó. I és una manera bastant engrescadora perquè pensam en la música agrada a tothom. És una mica sortir un poc de lo habitual, de lo que és el llibre. I, bueno, bé per ensenyar música que potser pot resultar desconeguda per vosaltres i que us pot ensenyar, no sé, a conèixer d'altres.